La bellesa, complexitat i diversitat de la vida és més comprensible mitjançant un Déu creador intel·ligent, artístic i brillant. Però també podem observar canvis en la creació que fa que aquesta es diversifiqui. Així que tant la creació com l'evolució són certes? Pot ser. De debò el creador va dissenyar cada petit detall de cada organisme? O els va dissenyar amb la capacitat d'adaptar-se als canvis del seu entorn? Fins i tot per començar a parlar sobre la història de la creació en termes científics, necessitem mirar molt a consciència la història mateixa, la Bíblia. La Bíblia no diu molt sobre com la vida va arribar a ser tan diversa, però alguna cosa diu. Es pot aprendre molt mitjançant les paraules rellevants de les frases. Gènesi 1 descriu la creació original dels organismes vius i del planeta Terra. Per la descripció, està clar que hi va haver molts actes de creació en la setmana de la creació. Per exemple, les plantes van ser creades en el tercer dia de la creació i les aus i els peixos van ser creats en el cinquè dia i els animals terrestres van ser creats en el sisè dia. En aquests tres dies diferents, tres grups separats d'organismes vius van ser creats, cada un d'aquests grups en el seu entorn diferent, terra, aire i aigua. El terme pels organismes originats en llinatges independents és polifília. D'acord amb la Bíblia, la vida és polifílica. Déu va fer animals de la terra segons el seu gènere i bestiar segons el seu gènere i tot animal que arrossega sobre la terra segons la seva espècie. I va veure Déu que era bo. Algunes persones han llegit aquest text entenent que els animals estaven programats per reproduir-se segons el seu gènere, sense variació o canvi. Però això no és el que la Bíblia diu. El text es refereix a com van ser creats els animals, no a com es reprodueixen. La frase «d'acord al seu gènere» es podria traduir millor com «en diferents gèneres», referint-se a un patró ordenat de creació, en què diversos tipus d'organismes van ser creats en grups. Això explicaria per què observem un patró de biodiversitat que comparteixen diferents graus de similitud i de diferències entre els diferents grups. Llavors, d'on ve la idea que Déu va crear espècies no canviants si no està en la Bíblia? La idea de que les espècies no canvien pot venir de tan enrere, com a mínim del filòsof grec Plató. Plató pensava que els objectes tenien una naturalesa essencial i immutable. Els individus podrien variar de l'ideal de cada tipus, però el mateix ideal sempre hi era, etern i immutable. Com la filosofia del platonisme va ser incorporada a la teologia cristiana, la idea de la fixesa de les espècies es va incorporar amb ella. De qualsevol forma, aquesta idea de la fixesa no és bíblica. De fet, la Bíblia ens ensenya que els organismes canvien després de la creació. L'apòstol Pau va escriure que tota la creació creix amb dolor, com a resultat del pecat. Quan Adam i Eva van pecar, tota la creació va ser maleïda. Una de les conseqüències d'aquesta maledicció és el canvi en els organismes. Algunes plantes van desenvolupar punxes, altres, com els cards, es van convertir en males herbes. Les plantes constituïen la dieta original dels animals. Ara, moltes espècies d'animals mengen parcial o totalment altres animals. Una creació polifílica, seguida d'una modificació i diversificació dels organismes, es combinen per donar un patró de biodiversitat, on un gran nombre de llinatges diferents i independents tenen lloc, cada un dels quals consisteix en un nombre d'espècies modificades, descendents del grup creat originalment. Això vol dir que els creacionistes poden parlar d'una multitud de grups creats de forma separada, i així accepta que cada grup o llinatge inclou molts organismes desenvolupats per modificacions que van tenir lloc després que els ancestres foren creats. Hi ha una gran quantitat d'evidències que aquestes modificacions poden, i de fet han existit, amb l'objectiu d'identificar membres del mateix llinatge que han estat modificats de diferents formes des de l'ancestre creat i aquells que tenen un ancestre diferent. Hem de distingir entre una variació normal dins d'un tipus d'organisme, com la mida o el color, i característiques prou diferents per separar un tipus d'organisme d'un altre. Per què et refereixes a diferents tipus d'organismes en lloc d'anomenar-los espècies?
El terme científic espècie sona molt precís, però la veritat és que es fa servir de moltes maneres diferents. Moltes persones pensen en les espècies biològiques quan escolten un terme. Una espècie biològica no es reprodueix de forma natural amb una altra espècie biològica. Òbviament, és impossible dir si les espècies fòssils podrien reproduir-se amb altres espècies. Així que una espècie fòssil no és el mateix que una espècie biològica viva. Així és. I algunes espècies vives poden reproduir-se entre si en algunes circumstàncies. Per exemple, moltes persones reconeixen que els lleons i els tigres són espècies diferents. Són diferents i viuen en llocs diferents. Poden ser classificats com espècies diferents. Però els lleons són capaços de reproduir-se amb els tigres. Quan un lleó mascle es reprodueix amb una tigresa femella, resulta un híbrid anomenat ligre. És el major felí viu, amb un munt d'exemplars coneguts per sobre de 500 quilograms. Així que els lleons i els tigres són de la mateixa espècie biològica? El problema és que no està tan clar. Els lleons i els tigres poden reproduir-se entre si creant descendència. Però aquests híbrids entre lleó i tigre semblen tenir poca fertilitat. En conseqüència, no són exactament diferents races de la mateixa espècie, així com les diferents races de gossos o gats. El que els ligres i altres criatures híbrides il·lustren és que de vegades és difícil especificar què és una espècie. Però són els ligres algun tipus d'excepció per la forma en què les coses funcionen normalment? No, hi ha molts altres casos. Per exemple, molts tipus d'ànecs poden reproduir-se entre si. Fins i tot alguns tipus d'ànecs poden reproduir-se amb cignes. Així que sembla que les coses no són tan simples com semblen. I quan mires a organismes reals, poden ser ben explicats a partir de la diversificació, a partir d'una creació polifílica. Les evidències experimentals mostren la biodiversitat en les espècies. Moltes races d'animals domèstics o plantes han estat produïts per la selecció de la descendència. Els gossos, per exemple, venen amb moltes varietats de mides, colors, longitud i de més. Fins i tot la forma del crani varia d'una raça a una altra. Aquestes diferències semblen ser tan nombroses com els tipus de gossos salvatges. Alguns, fins i tot, han arribat a ser classificats en un altre gènere. Es veu que algunes espècies que són tan diferents com per ser classificats pels científics en diferents gèneres s'han diversificat del mateix ancestre original. L'observació de la població dels animals salvatges també suggereix que les espècies poden canviar. Molts tipus d'animals, vivint en un entorn aïllat, com ara una illa, perden part de la seva informació genètica i les seves característiques físiques canvien com a resultat. La pèrdua del vol en les aus és un exemple comú. Algunes espècies d'aus no voladores o ràl·lids, anomenades fotges o gallinetes, poden ser trobades en illes remotes, tot i saber que la majoria dels ràl·lids són capaços de volar. Els peixos secs de les coves han perdut l'habilitat de veure. Alguns llangardaixos i sargantanes només tenen dues potes, pràcticament inútils, o han perdut totes les seves potes. Totes aquestes són evidències que les espècies han canviat des de la creació original. Així que sabem que les espècies canvien, però com ha passat? El procés pel qual les espècies canvien és complex i només entès parcialment. L'explicació darwinista és que la descendència amb modificacions passa a causa de mutacions en l'ADN acumulades amb el temps. Aquesta modificació es dona de manera gradual i no de manera necessàriament contínua, fins que algun tipus d'organisme o població aïllada evoluciona una nova espècie. D'acord, però de veritat hi ha evidències que un membre d'alguna espècie pugui natural i lentament modificar-se en un organisme significativament diferent? Hi ha alguns dubtes sobre el gran canvi morfològic requerit perquè transformar un tipus de criatura en un altre pugui ser explicat per la gran acumulació de relativament petites variacions observades en les poblacions. Els petits canvis no semblen fer la feina. I els grans canvis produeixen monstres deformes, no noves i elegants criatures. Fins i tot quan ocorren canvis genètics, només una petita fracció d'aquests rars canvis sobreviuen en les posteriors generacions. Les mutacions de l'ADN perjudicials són seleccionades i s'espera que desapareguin amb les generacions, però les neutrals o les extremadament rares mutacions beneficioses poden ser passades a la descendència.
amb les mutacions neutrals, és qüestió de sort. Però la selecció natural, treballant amb una mutació beneficiosa, pot provocar que un individu tingui més descendència, augmentant el nombre d'individus que portin aquesta mutació en la població. Ara estàs fent servir termes com selecció natural i mutació. A mi em sona evolució. Els creacionistes no neguen que les criatures han canviat amb el temps. Hi ha un munt d'evidències d'això en la naturalesa i en la Bíblia. La selecció natural explica per què els individus més febles són eliminats i per què els canvis en l'entorn puguin afavorir uns individus de forma diferent a la resta. És una pregunta diferent la de si les mutacions bàsiques de l'ADN i la selecció natural de l'evolució darwinista puguin servir per les grans diferències que veiem entre organismes com els cucs i els roures, els bolets i els conills, o fins i tot conills i zebres. Parlant en termes generals, com més llarga és la cadena, és més fàcil que sigui perjudicial. Les mutacions que produeixen noves estructures en els organismes i poden millorar-los d'alguna manera són essencialment desconegudes. L'efecte de les mutacions de l'ADN pot ser particularment profund si impacta en el desenvolupament d'un embrió. Aquesta pot ser el tipus de mutació que hagi causat la immensa diversitat que veiem en les diferents races de gossos, com un musell llarg o unes potes curtes. En gairebé cada espècie, cada vegada naixeran més individus que puguin ser recolzats pel seu entorn, ja que no tots els individus poden sobreviure, molts han de morir. Què determina quins individus viuen i quins moren? Aquí és on la selecció natural entra en joc. Les mutacions genètiques beneficioses fan aquells que les porten més adaptats, fent que tinguin més descendència. Aquesta descendència també tindrà la mutació beneficiosa en el seu ADN. En un entorn competitiu, els llinatges amb mutacions més competents en l'entorn s'expandeixen i els llinatges que no tenen les mutacions desapareixen. Els creacionistes reconeixen el valor de la selecció natural com una força poderosa que prevé a les espècies de degenerar fins a la seva extinció. Els creacionistes també reconeixen que un creador savi haurà dotat les criatures de la capacitat d'adaptar-se ràpidament a un entorn canviant. Una manera de fer això seria dissenyar un sistema genètic que pogués crear variacions genètiques com a resposta a un estrès ambiental. Això podria aconseguir-se de maneres ja conegudes. Primer, un gen mutador dissenyat, com l'ADN polimerasa, que fa més errors que qualsevol altra polimerasa a l'hora de copiar l'ADN, crearà més mutacions de l'ADN, resultant en més variació amb la qual pugui treballar la selecció natural. Segon, dissenyar interruptors genètics que activin o desactivin gens com a resposta a un canvi ambiental, permetent a les espècies respondre ràpidament a un canvi ambiental a través de gens predissenyats i mecanismes epigenètics. En tercer lloc, la recombinació genètica, en què diversos grups de gens es combinen entre si mitjançant la reproducció sexual, pot resultar en una combinació de trets de tots dos progenitors en la seva descendència. Finalment, molts, si no tots els trets, que són el subjecte de la selecció artificial, són controlats per gran quantitat de gens que actuen junts d'alguna manera. Alguns exemples inclouen els tons de pells humanes, la producció de llet de vaques i el contingut en oli dels grans de blat de moro. Presumiblement, la selecció natural treballa amb aquests trets d'herència quantitativa, tal com ho fa la selecció artificial. Els trets quantitatius controlen la majoria de la variabilitat que sembla estar present en les poblacions. Es diferencien de mutacions com l'albinisme o el melanisme. Si un criador de plantes vol aconseguir plantes més altes, les més altes es creuaran entre si. Després d'unes quantes generacions, seleccionant únicament plantes altes, la descendència serà més alta, perquè el conjunt de gens que determinen l'alçada de la planta estarà concentrat en elles. Però hi ha límits respecte al que la selecció pot aconseguir amb els trets quantitatius. Per exemple, la criança seleccionada no aconseguirà una planta d'un quilòmetre d'altura. Els trets quantitatius disponibles perquè la selecció treballi amb ells poden ser part d'un mecanisme proveït pels organismes perquè puguin adaptar-se a les condicions canviants. Els biòlegs creuen que el canvi biològic es produeix en dos passos. Primer, una barrera entre el desenvolupament de la descendència. Llavors, ocorre la diversitat genètica. En general, el canvi passa més ràpidament en poblacions que estan aïllades.
com aquelles que viuen en illes, i en entorns que afavoreixen la supervivència d'uns individus amb trets particulars. En un entorn competitiu, la selecció natural, generalment, elimina els individus variats. De qualsevol manera, si l'entorn canvia, les bases de la competició i la selecció poden canviar també. Els individus que tinguin les noves variacions genètiques o mutacions poden ser afavorits. La selecció natural elimina algunes variacions dins de les espècies i permet sobreviure a altres individus amb altres variacions. Sigui com sigui que s'hagin originat, les variacions en les quals actua la selecció natural estaven presents abans que pogués actuar. Així que hi ha un grup de condicions que impulsen el canvi en les poblacions dels organismes. Aquestes condicions inclouen un entorn canviant, nombroses poblacions d'organismes semiaïllades i un creixement de la població sense restriccions, permetent una acumulació de variacions tant de les mutacions de l'ADN així com de la recombinació de les variacions ja presents. D'acord amb la cronologia bíblica, el diluvi va tenir lloc fa uns quants milers d'anys. Un període d'uns quants milers d'anys és increïblement breu en comparació amb els bilions d'anys comunament acceptats per l'evolució darwinista. Però com explica la creació la quantitat de varietat que ens envolta? Aquesta pregunta, en realitat, conté dues preguntes. Primera, com van cabre els milions d'espècies a l'arca? I segona, si la biodiversitat va arribar després del diluvi, no seria necessari un grau d'evolució increïblement ràpid? Comencem una altra vegada fixant-nos amb cura en el que diu la Bíblia realment. El diluvi és descrit com una catàstrofe global que va matar molts organismes i va destruir l'ecologia mundial. Les condicions després d'una catàstrofe com aquella podrien ser exactament les necessàries per a la ràpida diversificació dels organismes. Però això només seria cert en cas que els organismes sobrevisquessin. Això ens porta a la primera pregunta. Quines criatures van sobreviure a l'arca? Algunes de les que van sobreviure eren fora? Tots els que respiraven i vivien a la terra ferma van morir. D'acord amb el Gènesi, capítol 7, els animals que van ser destruïts fora de l'arca van ser els vertebrats terrestres, aquells que caminaven en terra seca i respiraven pels pulmons. Així que, d'acord amb la Bíblia, els únics vertebrats terrestres que van sobreviure al diluvi van ser els de l'arca. Altres tipus de criatures podrien haver estat a l'arca, o haver sobreviscut fora de l'arca o haver-se extingit. Els grups que van poder sobreviure fora de l'arca podria incloure plantes, organismes marins, invertebrats terrestres com ara cucs, de terra i insectes. Encara que moltes criatures marines, plantes i insectes van poder haver estat destruïts en el diluvi, alguns d'ells, com l'olivera que va proporcionar la branca d'olivera que el colom va portar, va poder haver sobreviscut en petites poblacions. El resultat d'aquesta destrucció i dispersió podrien ser petites poblacions supervivents vivint en noves condicions mediambientals. Si la majoria dels seus competidors no van sobreviure al diluvi, les petites poblacions disperses haurien crescut ràpidament fins que la Terra va ser repoblada amb les noves criatures del postdiluvi. Així doncs, després que sortissin de l'arca, els vertebrats terrestres, com les altres criatures vives, podrien haver afrontat les condicions ideals per a un creixement de la població explosiu i un ràpid canvi per adaptar-se a les noves condicions ambientals. Les condicions ideals per a un creixement de la diversitat probablement van continuar per un temps després d'una catàstrofe global, com el diluvi. L'entorn inestable continuaria canviant a través dels volcans, terratrèmols, variacions de nivell del mar, clima canviant, afegint i destruint barreres, com ara el pont de terra que unia Rússia amb Alaska, que una vegada va existir a l'estret de Bering. Així que les condicions esperades per al diluvi bíblic són les esperades per causar una ràpida diversificació d'animals i plantes. Això ens porta a la pregunta de com milions d'espècies d'animals podrien haver cabut a l'arca. Recorda, la Bíblia només especifica que els vertebrats terrestres van sobreviure a l'arca. Aquestes criatures estan classificades en famílies de criatures similars, com la família dels gossos, els llops i les guineus, anomenats canins, o la família dels colomins i coloms, anomenats colúmbid. Si comptes aquest tipus de famílies, hi ha prop de 350 famílies de vertebrats terrestres, la majoria d'ells de la mida d'un cat domèstic o de més petites.
Això inclou els dinosaures? No. Això és només el nombre dels vertebrats terrestres. Fins i tot si hi hagués tantes famílies extintes, com les que viuen avui en dia, i estiguessin a l'arca, no presentaria cap problema. Si cada família taxonòmica viva fos representada a l'arca per una parella d'animals, amb cada família neta representada per 7 parelles, tal com descriu la Bíblia, l'arca hauria d'albergar menys de 1.000 animals. L'arca probablement podria haver albergat 10 vegades aquest nombre, fins i tot si algun d'aquests animals fossin enormes. Suposo que no calia que portessin animals completament crescuts a l'arca. Podrien haver portat nadons i haver estalviat molt espai. Però és raonable suposar que cadascuna de les famílies taxonòmiques que descrius podrien ser representades per una parella d'animals a l'arca? Hi ha molta diversitat en algunes de les famílies dels vertebrats. La presència d'únicament una parella no fa que el grau d'evolució postdiluvià sigui irracionalment alt. Potser tens raó. El grup d'organismes que els biòlegs posen en famílies pot ser que no representessin pel mateix ancestre. Però hi havia espai de sobres per a molts més que el nombre de famílies de vertebrats terrestres. Tampoc ens oblidem de les condicions ideals per a la diversificació que hi va haver després del diluvi. Els canvis en els organismes ocorren, però hi ha un repte per les limitades explicacions evolucionistes per a la biodiversitat. Sembla haver-hi un límit per tot canvi possible a causa de les mutacions de l'ADN i la selecció natural. Els experiments dissenyats per forçar els éssers vius a canviar mostren que només cert canvi és possible sense destruir sistemes importants o l'organisme complet. Els canvis són generalment ràpids, però limitats en gran mesura a trets menors, controlats gairebé sempre per l'herència quantitativa, o inclouen ruptura dels sistemes controlant el desenvolupament, produint, per exemple, mosques amb potes en comptes d'antenes al cap. Unes poques generacions de selecció poden produir diferències significatives en una descendència, però mentre els experiments continuen afavorint a les criatures genèticament modificades, la ràtio de canvi disminueix i els individus en la població tendeixen a fer-se més febles. Això pot suggerir que el canvi és limitat. Les observacions de les poblacions en llibertat suggereixen una conclusió similar. Les espècies poden ser molt variants en detall, i tot i així, molt similars en la morfologia general al llarg del seu rang, fins i tot quan aquest rang inclou grans diferències en el seu hàbitat o en les seves condicions mediambientals. Per exemple, el bisó europeu viu en boscos, mentre que el bisó nord-americà viu en grans planúries. El bestiar zebú està adaptat a la calorosa humitat de l'Índia. El llac viu a l'elevat altiplà del Tíbet. Així, tot i les grans diferències entre la dieta, el pelatge, la producció de llet i la distribució del greix, totes aquestes criatures estan construïdes sobre el mateix pla general i són capaços de reproduir-se entre si. El mateix passa amb les vaques domèstiques, que s'han criat en qualsevol lloc des de l'Austràlia tropical a les ventoses terres altes d'Escòcia. Tot i les diferències entre les races de vaques domèstiques, totes estan construïdes sobre la mateixa simple línia i totes són capaces de criar entre si, així com els bisons, els iacs, zebús i altres criatures relacionades. Els registres fòssils també suggereixen que hi ha límits en els canvis que poden ocórrer mitjançant la selecció natural. Sobre el 85% dels mamífers que viuen a Europa avui dia, també s'han trobat fòssils en dipòsits del Pleistocè. Això vol dir que les espècies han canviat molt poc, tot i els canvis radicals que hi ha hagut en el medi ambient des de l'edat de gel. En resum, les evidències experimentals i les observades demostren que els organismes poden canviar, però hi ha límits respecte a la quantitat de canvis possibles. No es formen nous òrgans complexos i els plans corporals no canvien. Addicionalment, el relat de la creació de Gènesi són les limitacions científiques del canvi, juntament amb altres observacions científiques que fa que els creacionistes rebutgin la idea que tots els organismes vinguin del mateix ancestre comú. En el seu lloc, els creacionistes adopten la idea de la polifília, molts orígens separats per a les criatures que viuen avui dia. El període de recuperació, després del diluvi de Gènesis, hauria proveït condicions ideals per un canvi ràpid. Petites poblacions, entorn canviant i competència reduïda. Com a resultat, el món està ple d'una gran diversitat d'éssers vius.
El procés de la selecció natural clarament va contribuir a aquesta diversitat, però la quantitat de canvi que les criatures poden desenvolupar és limitada. Descobrir aquest límit és interessant i enormement pràctic per al treball científic.